Jo lluito amb la Unió de Pagesos per la dignitat de la pagesia. Fem aquesta mobilització per fer adonar de la importància d'una política agrària que cada cop és més una política alimentària, perquè al darrere de la nostra activitat professional hi ha coses tan importants com és ara la producció d'aliments de qualitat i, sobretot, segurs. És per tot això, per reivindicar aquesta política agroalimentària, que ens mobilitzem un cop més. Us esperem dissabte a Barcelona.